Hola, ocellets sense cua. Què tal? Això és una altra partida del Gambit Black Dimmer, variant Gunderam, vale? I és una partida, una miniatura que van jugar Dimmer i Keynes l'any 1960 i es titula El Gran Astut, val? Referint-se òbviament a Emil Dimmer, vale? Nazi, vale? Llavors doncs, va seguir la partida, va començar amb un esquema del Gambit Black Dimmer variant Gunderam. Anem ja, ja, Gunderam, Blackmar i Dimir. Vale. Estem aquí a la variant Gunderam, val? Llavors aquí sempre, quasi sempre, pràcticament sempre, el blanc segueix cavall E5. Val? Aleshores, aquí el negre va jugar cavall BD7 i aquí ja posa que hi ha un signe d'interrogació seguit d'un signe d'admiració, que vol dir una jugada dubtosa. Val? Aquí el blanc sembla que tot i estar un peó de menys pràcticament ja ho té o ja està millor, val? I és perquè la jugada dama F3 no mola gaire pel negre, val? El negre va jugar alfil G6, que tampoc és el millor que podia haver jugat, però aquí diguem que ja, clar, penja l'alfil i penja el peó, i amb el cavall entorpeixes que l'alfil pugui tornar a defensar el peó, entorpeixes que la dama se situï a C8 defensant peó i alfil, i aquest és el tema, val? Llavors també hi ha alfil per C2, com s'explica aquí en aquesta variant, vale? Seguiria dama per B7, la torre empaita la dama, torre B8 i dama per A7. Aquí diguem, bueno, ja està igual de material, l'atac és del blanc, val? El blanc aquí està amenaçant, doncs hi ha un doblet de torre i dama amb el cavall a C6 i també està amenaçant amb l'ajuda de l'alfil el cavall B5 amb un atac a C7 letal. Hauria de donar la dama al negre, o sigui que aquí està una mica millor el blanc, per no dir millor, clarament. Val? Bueno, aquí doncs, en lloc de cavall BD7, per exemple, es dona la jugada cavall D5, que probablement no és el millor tampoc, que pot fer el negre aquí, però el tema aquí és seguir amb la jugada típica G4, vale? Que tot i que sembli de troglodita, no? O sigui, en plan, m'estic destruint l'enroc, bàsicament estic dient que me la suda l'enroc. Llavors el negre aquí podria seguir cavall per cavall, B per C3, dama D5 atacant la torre. Llavors diguem que aquí hi ha un tema, perquè aquesta torre no és gaire comestible. Què vol dir això? Vol dir que si dama per torre seràs capaç de tancar aquesta dama. En aquesta partida es veurà, val? Dama D5, el blanc tranquil·lament va menjar G per F5. Bueno, dama per torre i cavall F3 i tanques la dama, val? No pot sortir, no pot menjar H2, no pot menjar a F3 perquè hi ha la dama. Llavors el negre aquí va desenvolupar una peça, crec que no era el més adequat aquí, suposo, no ho sé, G5 sembla el més adequat. El cas és que el blanc va jugar rei F2 i el pla està clar, aquí és treure la dama i jugar alfil G2, tancant la dama i obligant a perdre la dama al negre, vale? Llavors aquest és el pla del blanc. Aquí G5 sembla que arriba tard, l'hauria d'haver jugat abans. G5, dama D3 apartant la dama, G4 donant pel cul tant com pugui, alfil G2, vaig a per la dama, m'és igual, i G3 donant pel cul tant com pugui, jaque, vale? Llavors rei per G3 no és possible de fer, no és aconsellable, vale? Perquè després de torre G8, jaque, as-cac, el rei s'ha de retirar perquè tapar no és possible tampoc, s'ha de retirar i cau l'alfil, o sigui que rei per G3 impossible, has de menjar en peó per G3 i ara sí la dama finalment pot sortir, però no del tot, com es veurà a continuació.
cavall D5, aquí es va enrocar llarg, clavant el peó, però el blanc l'únic que volia era una mica d'espai per poder tancar la dama. Aparentment així. I això va ser una partida entre Dimmer i Gunderam per correspondència, a l'any 71. Dimmer portava blanques. Val? En la partida, doncs, què va passar a la partida, finalment? Encara no hem explicat. El negre va salvar l'alfil. Vale? Llavors va seguir dama per B7, i el negre va voler expulsar ràpidament la dama. No és massa bona aquesta jugada. Dama C6, i aquí aquesta tampoc és massa bona, perquè torre B8, vale que et surts d'estar tocat amb la dama i vale que lligues d'alguna manera el peó de B2, pots fins i tot somiar amb empaitar la dama, però de seguida ve alfil A6, i alfil A6 no mola gens pel negre perquè se n'ha de retirar. La dama D8 i segueix atac brutal, cavall B5, i aquí doncs C7 està fotudíssim. Llavors el negre va donar la qualitat, alfil per B5, i ara d'alguna manera s'ha acabat l'atac del blanc, i aquí el negre va buscar donar pel cul tant com va poder, que és el que ha de fer un jugador fort, no? Alfil E4, amenaçant la dama i amenaçant el peó de G2. Llavors Dimmer també era un jugador fort, i ho va solucionar perfectament. Dama C4, amenaçant mat, no hi ha temps de menjar-se el peó. El negre va jugar E6, i aquí simplement el blanc es va enrocar defensant el peó i ja està. O sigui, aquí el negre va jugar alfil D5 i el blanc va jugar dama C3, que és una jugada astuta perquè ara el negre el que vol és treure l'alfil i enrocar-se, i si fa això, doncs des d'aquí pots accedir amb la dama G3 tocant G7, i si s'enroca el negre, aquesta jugada d'alfil H6 potser és precipitada, però aquí pots desviar l'alfil per cavall, i ha de menjar amb cavall perquè amb dama seria bastant fotut. Alfil H6, i a partir d'aquí, no sé, guanyaria el blanc, probablement. En cas de que el negre, diguem, aquesta jugada innocent, doncs no ho és tant, és una mica per posar problemes. Ja està, que us follin. Adéu!